Soc ric! Hola, com Marcos, aquí un nou vídeo aquí, bueno, a Ninja Legends, a l'utilització Neral. Ja perquè n'ha afegit un nou boss, ara hi ha duels i en els duels pots guanyar gemes i en les gemes et pots comprar aquest egg que com veieu et dona 100% infinit i si et pot donar una awakener, ni puta idea. Resulta que tinc 4.000 gemes i que ara un van 1.000 gemes. Resulta que el guanyar el duel, que no se sap per què sóc mega pro, et dona 3.000 gemes, en resum que pots comprar 3 eggs d'aquests i això et toca en infinit, o sigui, no ens queixem. Un ebolet infinit, tio, m'ho estic imaginant. Comprem-nos ja. És quan toca la weekend, dia, debería de patar una mica, crec. He's my sensei. No hi ha la meva macota. Bé, aquesta no és tan guai. Aquesta, però és aquesta grenguita i la... És la mega xeta, bro. Que com de costum la tinc mega xeta. Llavors tinc dos... Una i dos. Òbviament, és el que no entro. I soc el segon millor del server. El tercer, bueno, tècnicament, però... Per ara només participen els senseis. És com una lucha de senseis, tio. És una mica pèssim. M'he oblidat d'entrenar i ara sóc un noob. M'ha comentat que em podria haver comprat fins i tot un egg més. Per cert, us donen 100 euros look a la participació, el que ja està bastant bé, la veritat. Però, tio, 1.000 gemes. L'han fotut molt barat. Ho guanyes 3.000, tio. I t'emportes 3 infinitis gratis, tio. I el Lucas, que no juga a aquest joc, ja. Seràs viciat. Pues este que és una vicia, tio, perquè això és un vici. No, però... Que tampoc sóc tan... Bueno... Com podríem dir-ho? Algú més... És que només és entre tu i jo, tio, bro. Ja m'ha cansat. Ja m'ha cansat, bro. Ja m'ha cansat, aquest. Crec que... Oh! Merda. No està aquest inútil. Un look de bitches. Come on, friend. Ok, no ens ataquem. Total, no sé el que passarà. Què passa? Hola, que bitches. Ah, bueno, total, he guanyat. Soc ric! O sigui, això dona infinitis 100% segur. Ja m'estic eliminant les meves pets ara mateix. Areu. Areu. Areu Ultra Chao Fusion Dragon, que em va costar un munt. Este és de l'actualització Halloween, doncs areu. He obrit un ex sense voler. Sí. Vull enviar la trash. Vinc de peça. De peça. Mentrestant vaig entrant. Ai, és que us veu que no tinc l'arma aquí, ara. Ara. Però no m'ha tocat res més per ara. Oh, me'n podria equipar un d'aquests. Aquests són 500 carascó. Home, aquest em dona metgi o em dona el mateix. Clar, si em dona el mateix, sota el mar, digui, i prenem la filla. Senyors, tinc aquests 1.000 moneres, o sigui, això és descomunal. I d'aquí a poc em podré fer una ebolet, tio. O sigui, no m'ho puc creure. Una ebolet infiniti, senyors. El Lucas, el Lucas està perdent, tio, en aquest món. Bé, dos... D'això en 6, 2 trillons... Simplement estic estalviant Nijitsu, perquè això no ho faria. Simplement per tindre la basura en ja un... Guanyar la basura en ja una duel, ja que ara m'ha viciat un munt. Ah, com penso? L'actualització de Navidad és Limited Edition, no? És Limited Edition... Limited Edition... No! Vale, em viciaré tots els dies, em viciaré tots els dies a guanyar infinitis d'una manera brutal. També hi ha una nova illa que s'ha estancat a no guinar perquè ara m'he viciat a lo dels duels, simplement... Home, qui vol tindre una infinity allà que peti? I fins i tot em podria arriscar, bueno, tenia que ser bastant retostalviant en els duels, però una... Eternalitzar ara aquestes farts d'infinitis. Pataria una mica, però...
Bé, sí. Home, naturalment guanyes pasta, o sigui... Per Norica, no? Jugo contra un tio només... Ai, no, contra dos. Contra aquest. Tècnicament no em poden guanyar, sóc el més pur de dos. Les serres, com veieu. Ul, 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 com són uns guarros. Bé, si hi ha algú que em supera, m'acabo d'entrar ara. Que tal cop, si mos... Ah, que suma 200 gemes per kill, pujar-ho, eh? El veig simplement perquè diu kill. Això és un petit error de l'ós invisible. Per cert, són 30 segons, no sé què passa si algú no es mata i queden dos peripols. Segurament guanya el que fa més kills, per ara sóc l'únic que he fet una kill, o sigui que per ara em tranquil·litzaré una mica, com podríem dir. Practicaré una mica perquè ningú em superi. Vale, resulta que s'ha emprenyat. Espera, vine. Cuidant-ho, bé. Que és capullo, eh? Hòstia, que aquest és el que té una mica més que jo. I guanyo! Bé. A la merda, vosaltres. Mentrestant, jo vaig a... Quantes pets tinc? Això és... És que em diuen quina és Infinity i quina... No. Clar, aquestes tenen el Target Nuni. Clar, Target Nuni. Clar, aquestes poden batallar, era veritat. Podríem batallar aquestes. Bros. No que em faré aquí. No em vendré les Eternizeres, ja que m'ha costat un montonaco. M'estic venent omegas, tio. Però bueno, total, tinc 100% de que em toqui un Infinity, o sigui que... Omegas, clem, morcilla. Infinities, bro. Bé, crec que aquest no el tinc, encara. Em toca tots aquests, no? Ah, no. Em puc comprar 4 eggs, mentrestant... Oh, anem entrenant. Me'n recordo ara. I un últim egg. Em puc fer alguna golden, tio? Ai, golden. 5 de 5, senyors, això és brutal. Fuck, fuck, scr... Mireu això, tio, això és descomunal. Això és descomunal, tio, això és descomunal. O sigui, no em diguis a mi, hereu, i hola, benvingut a la meva col·lecció tan preciosa. Aquesta és pasta que em dona 5, en realitat em dona 7.000, toma, sóc rico. I l'uraquí, que abans em dona 20.000, entre moltes comilles, ara em dona 10.000. Vale, això que l'he dit igual que abans, abans em dona 20.000, fins i tot. Bueno, clar, és que tampoc és que m'hagi jugat molt la chi, però bueno. O sigui, amb monedes, que l'eren molt, sí, amb monedes. Aquí tinc un per enviar, traré el cap, perdona. I ja m'ha superat per més d'un trillo. Vaig a entrar una mica, tio. Falten 13 segons. Vinga, a cap podem superar en 13 segons. Toco, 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 toco. Tio, aquest capullo enviant-me. No sé per què els servidors estan buits. A veure, ara mateix són les... Les 10 de la nit, llavors... Naturalment, aquí a Espanya... És bastant de nit. A veure... I clar, no sé... És que no juga ningú, tio, aquest server. Bueno, clar... Me n'alegro, perquè si juguessi tothom, els duels estarien... A patar. Bueno, ara, perquè jo em crec que sóc un pro i tinc pets superxetes, però jo crec que youtubers en xetes encara més. Que asco, ningú se mata. Yo quiero ver fuego en mi, en tu mirada. Muchís. He fet una kill jo o algo. Oficialment a... Oh, que estic a punt de morir. Ululu, com ho puc fer. Ululu, bro. Jo dispes de xuricatens. Per rentar-li més la... Bé. Bro, l'estic veient igualment. Crec que ha fet una kill l'altre, llavors. O aquest ha fet una kill. Que si aquest ha fet una kill, seria injust. Ué. Ara, però, l'acabo de treure la vida. No sé, no entrem bé el xuricat, ens, i això és men... No, tio, guanya ell, no? Guanyarà ell. What the fuck? Ah, no guanya ningú! Ah, llavors ja està, ens quedem aquí en plan... A dormir. Oh, que bro, vale. Sé que estic fent una cosa molt arriscada, però... Adéu, vale. M'acabo de forrar, lol, m'acabo de forrar. Vale, segurament en aquest duel no participo.
Mentrestant me'n vaig a passar la meva fortuna. Com vaig fer en el vídeo de la Might... No. Ara que ho penso, em vaig oblidar dir que va, després de Midnight, us en recordeu que vaig fer un vídeo d'aquesta. Hi ha una dimensió més que és aquesta, que va aparèixer. Que jo la tinc, és un Mythical Souls. Hi ha armes que té cagues. Bueno, jo no les tinc perquè... Bueno. I els cofres són de karma bo o karma dolent. No sé si ho vaig dir en el vídeo anterior. Crec que vaig dir l'altre. La segona em val... Bé, senyors, m'acabo... Ja em puc comprar tot. Ja em puc estar comprant tot. Senyors, 6 bilions per clic! 6 bilions, jo abans només guanyava 4 bilions. Sí, això és descomunal, això és descomunal. La pena que ara torno a començar des del principi, tio, tinc que alcançar aquests. Me contra que cada cop hi ha menys people, sí, ta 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 ta. De 3 superar aquests, encara que em costi una mica. Ara ho penso, quan va el segon revip? Només és per la meva curiosity i per figurar-me 200 QA, vale, no dic res. Me'l compré quan tingui un arma molt millor, naturalment. Ho diu, ata la xeta és d'una manera brutal. Per exemple, un mate aquest tio, no, aquest tio es diu, comença en Z. Ai, no ho veig. Com et dius? Ah, és el Kamehameha. Ah, vale, doncs tampoc està xeta. Ah, vale, sí que me'l puc carregar un tros. Aquest el guapíssim és aquí. What? Ara. Ai, em dóna el karma bo. Toma, vale. Ai, meravitxes. Vaig a pillar alguna... Como soy bueno, voy a coger más 2 karma. No hi ha més illa? Ah, sí, la nova. És que, com he dit, ja la illa avui enterrada. Encara no vull anar, segurament no aniré demà al migdia. Segurament demà al migdia no gravo. El que gravo demà per la tarda. No sé per què m'acordo de pulsar la invisibilitat per error. Oh no, ara l'únic que era és aquest. Que asco la vida. Ho em matarà. Ah, i que el duel ja comença de moment de l'altre. Bé, millor vendo primer ara. 4 junts. Crec que no em puc comprar res, crec. No? No em puc comprar res, no? Com jo imagina... Pues quasi. Quasi, cuidar-ho, eh? Quant guanyo per venuda? A veure... 16 trions. Hola, està bé. No ho dic perquè em falta molt poc, mira. Això ha de xerrar-nos. Com veieu, això va pujant. I ja està, 5 cues. Vinga, ja. Vinga, ja. I tenim aquesta. Abans, bueno, abans em refereixo quan, abans de tindre aquest rei, quan era Master Ninja, vaig arribar a aquesta arma, no, vaig arribar a l'arma que havia aquí, més o menys. En resum, que encara tindria que estar l'Eterna, ara. Un ebole, tio, infinit, és que no ho crec. És que pita molt. Quan cinc d'aquest pajarroto? 3... 4! 2... D'aquests tinc 4! I et dono molta moneda. Bueno, vale, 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 vale. El duel començarà aquí un minutet. O sigui... Puc estalviar mentrestant. Em costa una mica perquè té 4 bilions. Ai, 4 bilions. 4 trillions em refereixo. Bueno, l'avantatge és que aquest que veu aquí, el Dragon Warrior, no juga. Bueno, en resum, jo no l'he vist als duels. Perquè si estigués als duels ja estaria guanyant tot el absolut rato. I seria bastant bé. A part que la gent no s'escapessi d'ell, tothom guanyaria tot el rato. I mira, aquest guapet ha tornat. I encara és dolent, vale, guapíssim. Vine aquí. Un regal o l'empresa. Que et dono un regalito. Cada dia dos euros. Cada dia dos euros són 40 monedes cada dia. Tio, no pot ser. Vale. Tres... Camí, jajaja. No he vist. Ai, tothom ve, tens alguna xica? Ah, no són! No són, les seves no són. Vine aquí, bro. Tranquil, no, aquí, bro.
vaig a comprar algunes bessures. Què em puc comprar? El que parien sempre... 8 cues. No, va. Pels de 5 cues. Eh? Oh, no, no, allà el Tom... Ciruel. Sé que està el Pagina Marcel aquí, tio, tan xido. És que només estem nosa. Qui s'ha caigut a piscina? Hola, qui ets tu? Oh, vale, jo no, no he dit res. No, que no vagis a anar, inútil. Oi, saps que em mataran. I li faig una quina a l'aire, no ho puc creure. Ai, li faig una quina a l'aire. Ah. Li caurà una quina a l'aire. Ah, l'únic que tenc que fer per guanyar és escapar aquest tio. Llavors, ran. Ah, que hi ha un altre encara. Aquest és el Vainey. I qui és aquest? Eh? Aquest és el Noob. Lul. Dos kills. Ah, com ets? He fet dos kills. Que em mati, que em mati. I només haurà fet una kill. Senyors, m'ha matat. Mare, en què estàs parlant? Que estic gravant. Igualment guanyo, tio. Veus? Tenia dos kills. Trolo. Qui trol que soc, tio. Me compro aquestes coses mentrestant. Uau, sí, li dic. Uau, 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 tio, és que que xido. Va, em compro... No, em falta un cuernudo. No sé com es diuen. No, tio, em toquen els pàjaros superxetos, precisament ara. Ah, no, em toca un d'aquests encara. No em puc comprar res més, no? Va, ja, per tant... Que crec que me'n puc... Oh, sí! Oh, sí! Toma! Toma! Oh, por Dios! Qui xitarà? Qui xitarà? Aquest és l'evolucionau, no? Quin és l'altre? Quin és l'altre que tinc equipat ara mateix? És que no tinc equipat ningú. Pues, toma, aquí, Pigeon. Oh, por Dios, tinc per mil chi. Per mil chi. Per mil chi, tio, això és traumàtic. Una pasta em dona 12.000. Toma. I aquesta farce em dona... Senyors, 24.000. I aquest aro... no havia un aro per aquí. O sigui, aquest... Dona 120.000, quan abans em donava una bessona en llama. Vaig a pillar tota la pasta de dimensió, o sigui, una mica petting. Ara vaig a pillar-la per si acaso, un millor de xic. Va. Això és una mica traumàtic, crec. Algú penso, xic ja no serveix per res. Sorry, xic, però és que... M'explico, tio, ara hi ha les gemes. La pena és que és limited edition aquest egg que et dona 100% segures aquestes pets. Bé, aquest duel no participo, guanyarà el meu. En el segon moment pillo la base de dimensió, aquest duel no jugo, jugo el següent, i bueno, aquest serà el vídeo, en resum. Vale, pillo això. Ok, sóc ric. No, va. Bé, viu aquesta i ja mítica. I 16 milions, tu. Ui, a només que amb nosaltres. Ui, estàs mort, estan morts, estan morts. I això em dona 24 milions, com si tinguessi la setmana doble, que ja us en recordeu, que com una setmana XG, pues, em dona el mateix. Bueno, una altra cosa que volia dir, no sé si m'ha anunciat un majete o alguna cosa així, o si el propi YouTube m'ho ha dit, és que en un dels vídeos que he gravat de Ninja Legends, especialment el que vaig anunciar la Midnight o aquella dimensió, que no sé per què va tindre molt èxit. Bueno, no va tindre molta visualització, però va tindre bastant xulo. Resulta que un majet que em vaig trobar, que em va denunciar, o bueno, que em vaig trobar no sé què de derechos d'autor. What the fuck? Sé el que són de derechos d'autor, o sigui. I el més estrany és que em denuncia un cuirero, per la música del joc. Escolteu la música. Bueno, no sé si aquesta música, però em sortia. Tenen denunciar-ho per derechos d'autor
en este segmento del vídeo por poner esta música a fondo. Lo millor és que era el joc, tio. O sigui, la pròpia música de Ninja Legends em va renunciar i va fer que no guanyi basta, tio. Que asco de Ninja Legends. Tio, Ninja Legends, que ha fet? Era una cançó super rara, es deia... No sé, era aquesta, crec. Ara, si em torna a renunciar per aquesta música, segur que li rebento la polla al... al mismíssim YouTube, tio, li dic. Li escriuré un missatge dient. Esta música és la del juego, m'importa una... Per cert, m'estic forrant, m'estic enterant ara. O sigui, que no em rentin les pilotes més, tio. Va, és la màquina, no? Veritat, sí. I aquesta, què cofre tenia? Ah, sí, un de chi aquí. Uau, 32 minuts de chi, tio. Soc literalment ric. Oi, em falta l'última dimensió. O que potser l'última ja l'he pillat, o sigui que no passa res. Crec que l'he pillat, vaig a mirar-ho. De pesar només 25 segons per mirar-ho. Taca, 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 taca. Super ràpid. El problema és que crec que ho fiquen més dimensions i el fer-te el revip resulta que totes aquestes dimensions s'ha d'embalar. Pip! En resum, que et desapareixen. Llavors és una mica basuring, m'explico, no? Perquè cada cop que fas un revip tens que pujar com 10 illes o més. M'explico, cada cop hi ha més illes al final serà un trauming. Bé, aquest cop he pillat, ara vaig a participar aquesta part. Ah, em pensava que s'havia pillat el Bane i Marsella, però veig que no. Bé, anem a mirar una persona que no sigui el Bane i Marsella. Ets tu, guapeti. Guapeton. Tio, per què la boca del tio? Ara, 200 gemes. No, menys Oscar-me, que asco la vida. Qui era el Marsella, no? Qui era el Marsella? What the? Bé, sí, aquest és el martell sella oficialment. És el Marsella, és el Marsella. És el Marsella, tio. Bé, uso invisibilitat, ja sé que no serveix de res, però igualment porta una polla. M'assusto una mica, tio. Només quedem jo i el Marsella. Crec que és el Marsella, no sé. Jo m'escapo perquè m'ha tret molta vida. Sí, és el Marsella segur, perquè té un dual. Sí, vinga. Ua, ua, ua. A veure si resistim. Puma. Vinga! Piti! Ui, és el Marsella, tio, en sèrio? Però si he fet les mateixes skills, això és descomunal. Igualment tinc 3.000 gemes com si hagués guanyat, perquè segur que abans tenia gemes guardades, tenia 800 i era... Em forro, bro. Ho sabia el Marsella. El Marsella mai pot faltar. Tres, quatre... Tres. Ok, no ho sé per la meva info. Guanyo 11 bilions per clic, el que ha pujat bastant la qualitat. A veure, és que tinc una pet de no sé quan i una pet de no sé quan. Una pet de 300! Bé. I una pet de 104, ok. Milions de bilions per clic, tio. Vale, ara no participaré, simplement vull vendre i guanyar pasta i comprar-me millors coses. O sigui que anem a la Mythical Zoo Island. Pues... Bueno, també podríem haver-hi que... Aquest ha sigut el vídeo, esteu atents a la següent part, espero que us hagi agradat i adeu!